programa Shelter és un programa d'allotjament temporal per persones desplaçades i refugiades. Es tracta de dignificar l'atenció d'aquestes persones, que moltes d'elles estan en situació de vulnerabilitat i sense habitatge durant mesos o inclús anys amb catàstrofes que passen arreu del món. Aquest projecte està impulsat per la Federació Internacional de la Creu Roja i la Mitjana Roja i converteix Barcelona en el centre logístic d'emmagatzematge, de distribució i de coordinació d'aquest programa Shelter. En definitiva, es tracta, com dèiem, de dignificar l'atenció d'aquestes persones i es tracta de vivendes de fàcil construcció i de ràpid muntatge que una miqueta se substitueixen a les famoses tendes de lona que hem de distribuir quan hi ha situacions de desplaçats. Diguem-ne que és un pas entre les tendes i l'habitatge definitiu que tenen que passar aquestes persones. Penseu que, per exemple, aquest tipus de projecte l'hem provat ja en el tsunami i amb molt bons resultats. Són estructures metàl·liques, com dèiem, de ràpida construcció, que es poden adaptar a qualsevol situació. La resta de material per acabar el muntatge del que direm la caseta o l'habitatge sempre intentem primer comprar-nos als mercats locals. Primer perquè entenem que, a part de més econòmic, també és molt positiu potenciar els mercats locals, sobretot en llocs on hi ha hagut un impacte molt destructiu i on realment el que es necessita és regenerar l'economia. I després també perquè, com bé deies, depenent la climatologia i les condicions del terreny, utilitzem per l'acabament i pel tancament d'aquestes casetes un tipus de material o un altre. Aquesta és la primera actuació del Shelter, serà a Haití, i justament amb l'Ajuntament de Barcelona hem acordat fer un enviament de més de 600 casetes justament a Haití en els propers mesos per provar aquest projecte. Aleshores, en aquesta fase estem fent el que és la identificació del terreny on poden anar-hi, parlant amb les comunitats que poden ser beneficiàries d'aquest projecte, diguem-ne fent la preparació per poder enviar aquest material i amb gent especialitzada del moviment de la Creu Roja començar aquest muntatge de Shelter a la zona abans de l'estiu.